després d'aquesta presentació meravellosa de la Lara, crec que hem de tenir un compromís. L'Anna Manso comentava això, com s'impliquen els autors, com podem fer aquesta relació, i crec que la majoria d'autors que escriviu literatura per infants i joves estaríeu molt encantats d'oferir-vos, de venir, de fer el que calgui, però també és molt important que les institucions no deixin soles aquestes iniciatives i, com es comentava ara també, que es potenciïn, que s'escampin com una taca d'oli i que mirem de trobar aquestes mestres que heu vingut avui i les que no han pogut venir perquè els hi quedava lluny o pel que sigui, però que tenen un interès, que tenen les ganes de canviar el món, ensenyar-los que es pot, que efectivament hi ha algú que ho està fent i que sí que podem canviar el món, i per tant que quan ens diuen no, és que és molt difícil, no hi ha res a fer, la situació és molt complexa, el que tu vulguis, però el 17% de millora en les competències bàsiques, que això ens pot importar més o menys, però al final és el que volen els que volen resultats. Doncs tenim els resultats, tenim els números a favor, tenim una comunitat transformada i per tant si ha passat a Can Parellada pot passar arreu del món mundial. Avui hem convidat les institucions precisament perquè no ens deixin sols i perquè poguessin sentir la Lara. En el cas de la Laura Borràs no cal perquè ja se la sap de memòria. És una llàstima que havíem convidat els consellers d'Educació i de Cultura dels països catalans a venir, però tots han tingut altres coses més importants a fer avui i s'han disculpat la majoria a darrera hora. Tenim la Fira de Frankfurt, tenim moltíssimes coses que estan passant avui i que han estat passant durant aquests dies i per tant els podem excusar, però sí que considerem que des de l'ELC creiem que hauria estat meravellós i que hi haguessin estat, i per això ho estem gravant també, perquè després poder dir mira, no vau poder venir, teníeu altres coses, però si us plau mireu el que s'ha comentat. Tenim la Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, per sort de la majoria, diguem-ne, que ens pot parlar també d'aquest programa que comentava la Lara, que no sempre és tan lluït com semblaria, però que sí que s'ha ampliat molt en els darrers anys i que hi ha molts més autors que hi poden accedir i per tant també hi ha molt més on triar que no pas fa uns anys. Per tant, t'animem a tornar a insistir-hi, Lara, a veure si teniu més sort en la pròxima tria. En Josep Ramon Sardà, el director de l'Institut d'Estudis Baleàrics, s'ha disculpat perquè ha tingut un problema amb els vols des de Frankfurt i no ha pogut ser aquí, per tant ens faltarà aquesta visió de les illes, però en canvi sí que tenim la Carme Gregori, professora de la Universitat de València. Ens falta una pota, estranyament la local, però esperem que entre totes la puguem completar. Llavors el que proposaria seria que parleu una mica de com des de la vostra institució, des de l'Institució de Lletres Catalanes i des de la universitat esteu contribuint a fer que la literatura penetri a l'escola i després podem, com que tenim força temps fins a 2:45, que ja ens estan preparant aquí un dinar fantàstic, doncs podem continuar aquest debat. D'acord? Doncs, si us plau. Comences tu? Gràcies, Bel. La veritat és que calen jornades com aquestes i ara jo poso el barret de professora universitària, que també sempre m'ha preocupat el tema del foment de la lectura i d'intentar trobar més camins perquè la lectura trobi el seu camí a l'interior de les instàncies educatives, en els estadis que convinguin a tots ells. I ara parlaré com a directora de l'Institució de les Lletres Catalanes perquè el dèficit que hi havia de literatura infantil i juvenil quan jo accedeixo a la institució i veig quins són els programes i per tant quin és l'enfocament que es vol donar també a la feina que institucionalment es pugui fer de promoció i difusió dels autors i la literatura, doncs principalment em trobo amb un escenari que és el d'aquest Autors a les aules que deia la Lara, que se'n deia d'una altra manera. Nosaltres unifiquem els programes al voltant de la marca de lletres, fem marca de lletres catalanes i l'anomenem el Lletres a les aules. En aquell moment hi havia 70 autors que formaven part d'una bossa que eren els autors que eren susceptibles de ser seleccionats per les escoles. Vagi per endavant que era un programa cofinançat entre la Institució de les Lletres Catalanes i el Departament d'Ensenyament, en la mesura en la qual el Departament d'Ensenyament rebia un autor, que era el que enviava a la Institució de les Lletres Catalanes, i llavors la institució es feia càrrec del pagament de la xerrada d'aquest autor i a Ensenyament contribuïa amb el desplaçament i feia guies de lectura
en relació a les obres d'aquests autors. Amb aquest escenari, el 2013, és l'escenari global de les retallades màximes absolutes i és on jo m'estreno, i dels 3 milions de pressupost que tenia la institució vam passar-ne un, però a més vam tenir altres recursos que també es beneficiaven alguns dels nostres programes, com era aquest, i que el Departament d'Ensenyament també ens va fer saber que tenia les seves pròpies retallades i que per tant deixava de participar en el programa. La qual cosa significava que el programa es veia doblement afectat per la retallada ja pròpia del pressupost nostre i per al pressupost d'ensenyament. Va ser en aquell moment en què va caldre repensar-lo, veure què funcionava i per què, i què no funcionava i potser per què no funcionava, intentant tenir retorn. La principal informació que vam tenir és que no teníem informació de què passava a les aules quan hi anaven els autors. Llavors sí que vam parlar amb ensenyament per demanar, vosaltres, com que són mestres els que hi anaven, els que rebien els autors, teníeu aquesta informació, i aleshores en aquest temps es va elaborar una guia que després es va presentar l'any 2014 en el marc de la Setmana del Llibre en Català, que la va fer el Joan Portell, dient com es treballava des de les aules aquesta vinguda dels escriptors, basant-se en tota la trajectòria d'aquest programa. Aquesta guia la vam tenir el 2014 o 15, no sé, ara ja em fallen les... És tot tan intens que no sé exactament quan va ser, però en qualsevol cas el 2013 jo havia de plantejar com resolíem el programa de lletres a les aules. I la primera cosa que vaig voler veure és saber per què els autors que hi eren. És a dir, la Lara ha dit, és molt important que quan ve un autor els nens el coneguin, els nens hagin llegit, els nens sàpiguen qui és i què ha fet, i això evidentment és feina naturalment del mestre, no? A no ser que es dugui a terme una política de foment de la lectura en la qual cada estudiant és capaç d'haver llegit molts llibres que després els recomana a la resta del grup, amb la qual cosa tothom es beneficia de les lectures pròpies i de les lectures alienes. Llavors, els 70 autors que formaven part de la bossa, la majoria no eren de literatura infantil i juvenil. Amb la qual cosa passava això que diu la Lara. Clar, venia un escriptor que els venia a dir coses dels llibres que havien escrit, però que no connectava d'entrada amb els alumnes perquè es trobava que els alumnes no l'havien llegit. I a vegades també hi ha exemples d'aquests en la presentació d'aquesta guia que va fer el Joan Portell del Departament d'Ensenyament, en què deia que hi havia professors que quan entrava l'autor, i això alguns autors que esteu a la sala ho heu sentit explicar, se n'anava, deia, tots teus, me'n vaig amb l'entrepà, me'n vaig a esmorzar, per exemple, no? Ho dic com a... És una anècdota bastant reveladora de quin era una mica l'estat de coses, sobretot de dir, hi ha uns diners públics que es fan servir perquè hi hagi gent que vagi a uns llocs, però no hi ha ni un compromís ni de la gent que va als llocs en algunes ocasions, ni de la gent que rep aquestes persones a l'altre costat. Llavors, això és el primer que calia trencar, perquè és una dinàmica que l'únic que fa és dilapidar uns diners públics que pocs que n'hi ha, intentem fer-los servir per alguna cosa que sapiguem calcular l'abast que té i pensem que faci sentit. La primera cosa que vam pensar és qui ha d'estar en aquesta bossa? Qui vulgui ser-hi, qui tingui coses a dir als alumnes, qui pensi que ha escrit obres que poden ser susceptibles de ser llegides per temàtiques, per edats, etc. a les aules. I per tant vam obrir aquesta opció. Obrir sempre vol dir que, clar, els que hi són entren en legítima, sana i competència amb la resta, no? Pensant que sempre són els mestres que han de fer l'efecte crida. Els mestres els demanem un qüestionari, etc., i que ens facin una tria prioritzada de 3 autors. I aleshores aquests autors els han de voler per alguna cosa, els hem d'explicar què heu fet amb aquests autors, què heu treballat, com funciona, perquè hem de fer que quan l'autor vagi a l'aula l'experiència sigui d'aquesta naturalesa, sigui transformadora, sigui que generi, perquè això és positiu per tothom, és positiu per l'autor, que tots heu viscut experiències d'aquestes en què arribeu, veieu que han fet treballs vostres, han fet murals, us han fet àlbums, us han fet coses, es volen fer selfies, mireu la Gemma Pasqual i és la reina de les selfies amb els alumnes quan van als instituts, etc. És a dir, és positiu per tothom, per l'autor, que se sent valorat, llegit, que pot dialogar amb nanos que l'han treballat, i és positiu pel mestre, perquè els nanos estan entusiasmats, i per tant és positiu per la lectura de començament a final. Això era important que fos així i hem intentat trobar les maneres gestionant un territori que és de domini lingüístic, insisteixo, lletres catalanes vol dir Principat de Catalunya, però també Illes Balears i País Valencià. Aquest programa s'havia dut a terme
amb el govern balear durant uns anys, després van entrar anys negres i es va trencar aquesta col·laboració. Em plau molt poder-vos dir, i és la primera vegada que ho dic públicament, que des de gener tornarem a reprendre aquesta col·laboració amb el govern balear. Per tant, em sap greu que ara no pugui ser-hi el director de l'Institut d'Estudis Baleàrics, que és amb qui ens hem reunit per poder fer aquesta circulació que ja s'havia donat temps enrere i que en canvi ara, des del 2010, em comentaven que havia quedat pràcticament estroncada. Doncs la tornarem a reprendre perquè hi hagi una bidireccionalitat, hi hagi circulació i el govern balear també s'impliqui en el programa de lletres a les aules, no havent-ne de generar un altre, sinó afegint-se al nostre, és a dir, sempre tractant de contribuir i col·laborar conjuntament, com també estem fent amb el País Valencià, amb independència que el govern no hi sigui, però hi són les escoles, hi són les institucions. També miro la Carme perquè ella també fa activitat en aquest sentit en la universitat i nosaltres també mirem de poder-hi contribuir. I per tant és obrir la bossa, que tothom que vulgui ser-hi pugui ser-hi, amb uns criteris mínims que s'han de poder complir, parlar molt amb els mestres, oferint-los informació, que els autors es presentin, que els autors expliquin què tenen per oferir, perquè això els doni més informació als mestres a l'hora de poder triar, perquè necessitem que els mestres llegeixin, necessitem que els mestres coneguin el que hi ha al mercat i el que són els clàssics i que per tant estiguin en disposició de poder fer aquestes tries raonades en funció dels interessos a favor de la lectura, no? En aquest sentit, no? Aviam, portarem l'escriptor mediàtic. Bueno, l'escriptor mediàtic els tindràs entretinguts una estona, però allò de foment de la lectura no n'hi haurà hagut. Per tant, que en aquest sentit anem a treballar la literatura i per això estem parlant de foment de la lectura literària. A l'escola, literària. El plaer de llegir, etc., el que vulguin llegir comercialment, com ha dit molt eufemísticament la Lara, ja ho faran a casa. A l'escola s'han de donar valors, s'ha d'acostar, els mestres han d'emmullar-se, perquè estem formant, no estem entretenint, no hem vingut a fer hi-hi-hi, ha-ha-ha. El hi-hi-hi, ha-ha-ha també se'l trobaran quan hi ha els continguts de qualitat. Per tant, no banalitzem i no frivolitzem, fem una aposta tensionada partint d'aquesta qualitat. I això és el que vam fer, intentar millorar aquesta circulació d'informació entre els autors i les escoles, i aleshores demanant als autors que ens facin unes cròniques també de les experiències, per nosaltres també tenir recollida de primera mà la informació per part de l'autor, la donem nosaltres, per part del mestre, l'escola, i casant-les. En el blog de la Institució de les Lletres Catalanes es publiquen aquestes cròniques de manera que és una manera, entenem nosaltres, de donar visibilitat a una cosa que passa intramurs i com això que estàvem dient, no? Que algú que la Lara fes una tesi, etc., perquè es puguin conèixer aquestes experiències que passen en l'interior d'un grup classe o amb una mica de sort d'una escola. Per tant, intentem a través del blog que els propis autors, també és una manera de visibilitzar els autors i promocionar els autors, doncs expliquin com han viscut, acompanyat de fotografies i amb la seva experiència personal. Podeu consultar tot això en el blog de la Institució de les Lletres Catalanes. La bossa s'ha obert, que han passat de 70 autors a actualment 258 autors actius en el programa de lletres a les aules. I d'aquests 258 autors, a les illes n'hi ha 14 autors de les Illes Balears. Els tinc tots aquí, m'he apuntat tots els noms perquè si algú després té curiositat de saber quins són, doncs us els pugui dir, perquè hi ha poetes com el Pons, en per cas, o Maria Antònia Oliver, Sebastià Benassa, Marc Sardó, Arnau Pons, els estic aquí llegint, Biel Mesquís, Jacques Massanés, Joan Guasp, Gabriel Gené Maliva, Maria Àngel Maria, Bartomeu Mestre, Pere Morell, Catalina Benriu, Miquel Raió, que se'ns n'ha parlat a Rodolfo, i aquests són els 14 que tenim. Al País Valencià n'hi ha 41 d'autors que formen part. Vull dir que en aquest sentit jo crec que potser està bé que ho diguem, que hi ha autors de les Illes Balears que poden afegir-se al programa de lletres a les aules, sobretot tenint en compte que a partir de l'any que ve també el govern balear contribuirà, perquè fins ara fèiem uns intents de que intentéssim arribar a tot el territori, tenint en compte que teníem la meitat de pressupost i en canvi teníem molts més autors circulants, i aleshores, evidentment, els desplaçaments a les illes o al País Valencià sempre generen un cost més elevat de l'activitat, perquè tot això ara s'havia d'assumir directament. I aleshores, a vegades hem fet operacions, com per exemple
va venir l'August Bové, que és un dels autors de Lletres a les Aules, aquí a Palma, i va fer una feina intensiva a 3 o 4 centres. Jo crec que més ja va ser impossible, però que va ser una experiència molt positiva, perquè es van posar d'acord els professors, van treballar també entre centres, i això encara va ser una experiència molt més positiva d'intercanvi de coneixement i de dir-se com treballaven, i per tant l'escassetat de recursos econòmics va fer que es treballés en equip i encara fos molt més profitosa la vinguda d'un autor. Esperem que ara no haguem de fer aquestes girimegies que hem fet fins ara, perquè el govern balear s'hi sumi i puguem fer aquesta circulació com havia estat abans i com fem amb el País Valencià. N'hi ha 2 d'autors d'Andorra i 3 d'autors de la Franja. Els he portat també per contextualitzar i repartir en el programa de Lletres a les Aules. Us puc dir que en el 2016 s'hauran fet 450 visites repartides per centres de tot el domini lingüístic, a Catalunya, Andorra, Catalunya Nord, Balears, la Franja i el País Valencià. Aquest és el programa gros de foment de la lectura, institucionalment és el que té més pressupost, i després hi ha altres línies, programes complementaris que intenten afavorir la literatura infantil i juvenil, que era també l'altre aspecte que dèiem, no només el foment de la lectura, el coneixement dels autors, sinó també aquesta aposta per la literatura infantil i juvenil. El catàleg del Qui és qui de les lletres catalanes es va obrir a la literatura infantil i juvenil d'una manera sense embut, sense considerar-la una literatura menor o fent distincions que sabem que han funcionat en aquest àmbit i que en algun cas encara funcionen. I us puc dir que hi ha en aquest moment 2.118 obres entrades portades de llibres de narrativa infantil, 1.485 de narrativa juvenil i 101 poemaris infantils. Per tant, que en aquest sentit, tot això són dades que es poden obtenir per com s'etiqueta la informació que ens entra al portal, la qual cosa vol dir que en aquest sentit ha crescut enormement la quantitat d'oferta que es mostra en aquest aparador de la literatura catalana, que és el Qui és qui de les lletres catalanes, i on la literatura infantil i juvenil hi té un espai rellevant. Un altre aspecte han estat les polítiques vinculades al Què llegeixes, que el Què llegeixes sabeu que és un fòrum virtual de lectura, on hi ha 22.000 usuaris registrats i que s'organitzen al voltant de 3 fòrums: el llapis per als més petits, boli, i després el ploma, que és el d'adults. Es van triar aquestes 3 metàfores dels instruments de l'escriptura per parlar dels diversos públics als quals va destinats. Es fan lectures compartides, que és un equilibri entre les propostes dels lectors i el que des del 2013 també fem propostes des de la institució. No només que els lectors llegeixin el que vulguin entre ells i s'organitzin, sinó que també els oferim aquests altres continguts que són normalment més obres de clàssics, que probablement els lectors que llegeixen per plaer no les suggeririen, però que ens sembla que nosaltres hem d'oferir aquest, com que ja passen autoorganitzadament les lectures compartides sobre els llibres que volen, nosaltres contrarrestam una part de lectures compartides d'obres que nosaltres proposem i que a vegades tenen a veure amb les efemèrides, amb les aparicions de novetats, etc. Us puc dir que des del 2013, per exemple, les lectures compartides a llapis i boli en tenen 4 de lectura infantil i juvenil, és a dir, llapis infantil, boli i juvenil, amb autors que hi han anat, han fet trobades finals, penso per exemple a Maria Carme Roca, que ho va fer en Catalepsis, i llavors és el punt de trobada físic d'unes lectures que són virtuals. Hi ha el llibre de la quinzena, que es fan concursos sobre els llibres de la quinzena, on per poder guanyar algun d'aquests llibres han de respondre tot d'activitats i bateries de preguntes que els agraden molt i que ens demanen que en generem més, i en aquest sentit hi ha 15 llibres de la quinzena de lectura que són del bloc del boli i 8 de llapis, i que les xifres aquestes es mantenen, són 15 i 8, 15 i 9, 13 i 9, al llarg del 2013, el 2014 i el 2015. I d'aquestes obres de lectures compartides o de llibres de la quinzena, també la incorporació d'obres com per exemple clàssics catalans, el Pilar Prim o Contes exemplars de Llull, o Pedra de Tartera de la Maria Barbal, o un Brossa poètic, o un Cel de plom, o La casa sota la sorra, que s'acaba de fer ara. La casa sota la sorra ha estat un èxit espectacular. El Joaquim Carbó els ha enviat una carta a aquests lectors, hi ha hagut una circulació d'informació bidireccional entre l'autor i tot el grup, que ha dinamitzat un bibliotecari de Figueres,
cada especialista, un crític, un professor, un bibliotecari, un mestre, en funció dels casos, i que són altres camins que circulen en paral·lel i on hem observat un registre de lectors joves que va creixent cada cop més. Abans eren els que seguien aquestes lectures compartides, que són bastant intensives en la xarxa, eren més d'adults. I cada vegada s'hi inscriuen més joves, fins i tot en aquestes, a les de clàssics que nosaltres els proposem. Per això vam posar en marxa un programa que es diu Lletres Joves, on també tenim un grup de WhatsApp, es diuen lectors catalans, ells ja s'autoanomenen els lectors catalans. En aquest moment hi ha 122 lectors catalans inclosos en el grup de WhatsApp. No us podeu imaginar el que és un grup de WhatsApp amb 122 persones adolescents que estan donant informació contínuament i que es produeixen aquestes prescripcions entre iguals, que al final és el que acaba generant que es pugui fer aquesta transferència del plaer de la lectura. I fem trobades, que en fem 2 a l'any. Una la fem, la trobada dels joves lectors, a l'Art Santa Mònica els convoquem i convoquem autors, il·lustradors, editors, llibreters, alguns de vosaltres hi heu participat, veig l'Anna Manso, la Gemma també va venir, és a dir, que convoquem a tot el món del llibre que vingui i puguin fer taules rodones on ells són els que pregunten, no és que hi hagi fila zero, és que és auditori zero, és que són tots ells els que intervenen, pregunten, i on fan també tallers de coses que ells ens demanen que volen fer. Vam fer, per exemple, un escape room literari amb codis QRs i amb filtres de Snapchat. Hauríeu d'haver vist el que va sortir d'aquell... O sigui, experiències intentant incorporar també les tecnologies que ells sempre porten al damunt, però en una dimensió literària. I per tant, ara, en aquestes trobades que fem, com us dic, en l'Art Santa Mònica, cap a final de curs i a començament de curs en el marc de la Setmana del Llibre en Català, en el marc de la Setmana del Llibre en Català també són ells que fan de lectors i fan de crítics i dialoguen amb els autors, amb els estants mateixos on hi ha els autors, on hi ha qualsevol de la Setmana del Llibre en Català, sabeu, allà a la catedral, i ells fan preguntes i quedaríeu parats del nivell extraordinari de nanos entre... Els més petits tenen 10 i 11 anys i després ja n'hi ha que en tenen 23, la franja és així, una forquilla cronològica important, però com ells mateixos s'organitzen, com preparen presentacions de llibres. L'última presentació de llibre que han organitzat una nena de 9 anys, un nen de 11 i una nena de 16 va ser la presentació del Harry Potter, de l'última novetat del Harry Potter, fent un tràiler ells dient: us pensàveu que després de l'últim Harry Potter no hi havia vida? Doncs tranquils, ha vingut l'últim perquè ara ja hi haurà vida. I ells mateixos convocant els seus companys lectors a que vinguessin, la llibreria Ona va quedar desbordada, hi havia la gent fent una presentació de llibre que hi havia adults que deien: hauríem d'aprendre molt les presentacions de llibres que fan els joves lectors per la gestió del temps, l'organització del temps, com ells parlaven d'un llibre que en aquell moment estava sortint en català, ells l'havien llegit en anglès, els joves que tenien a davant, que tots van comprar-se el llibre, encara no l'havien pogut llegir, les preguntes que els hi feien els joves que encara no havien llegit el llibre en els que sí que l'havien llegit, i com els que l'havien llegit després feien un test lector sobre pottermanisme, diríem, i llavors digueu els noms de l'Agus Dumbledore, que jo em pensava que es deia Agus Dumbledore, i no, és la llista dels Reis Gots, entre Agus i Dumbledore hi ha tota la llista dels Reis Gots de noms, i veieu la crida de gent aixecant-se i dient-ho, és a dir, que és un Harry Potter manierisme que és espectacular. Doncs fan activitats aquestes, llegeixen, comparteixen la lectura, molts ho fan a través de blogs, de canals de YouTube dedicats exclusivament a les videorecomanacions, per això se'n diuen booktubers, perquè són canals específicament dedicats a crítica de llibres a partir del que a ells els agrada i com ho comparteixen. Fan això del lector convidat que ens ha explicat la Lara, que es fa a l'escola, ells fan col·laboracions entre canals i aleshores es conviden entre lectors diversos i comenten llibres els uns amb els altres. Són estratègies, són maneres que nosaltres intentem impulsar, tutoritzar, rebre també les seves peticions, i ara, per exemple, són ells els que ens demanen quins autors volen que portem, sempre fem un equilibri entre el que ells ens demanen i el que nosaltres pensem que els podem aportar. I això ha donat peu a que, per exemple, fem col·laboracions amb institucions com la Fundació Brossa, que els va fer una ruta literària bruciana començant i acabant amb la Setmana del Llibre en Català, però només per joves lectors, per aquest col·lectiu de joves lectors, i que moltes editorials o llibreries també s'hagin interessat perquè aquests joves lectors vagin fent
peribles per tots aquests escenaris. Amb un llibre també hi van participar i del que es tracta és això, d'anar escampant la passió lectora i nosaltres contrarrestant aquest instint que ja porten i aquesta passió amb allò que els podem oferir, que pensem, tornant a l'argument de la qualitat que dèiem de la lectura, i és un projecte de futur clarament amb el qual nosaltres apostem, aquest de les lletres joves. Hem fet el lletres grans perquè també hi ha molta demanda de gent gran, les aules de la gent gran també demanen literatura i els joves també ens demanen literatura i hem creat aquestes dues línies, lletres joves i lletres grans. Bàsicament he descrit una mica l'escenari. La col·laboració amb el CLIRCAT és absoluta, ens vam incorporar, la Institució de les Lletres Catalanes no hi era, per exemple, perquè veieu la consideració que tenia la literatura infantil i juvenil en l'òrgan rector on participen tots els elements vinculats a la literatura infantil i juvenil, la Institució de les Lletres Catalanes no hi eren, i en canvi ara hi som, treballem conjuntament, impulsem projectes i de fet pressupostàriament tenim assignada des de la Institució de les Lletres Catalanes una partida que enguany havia d'haver-se pogut desplegar, però com que no vam tenir pressupostos i estem funcionant amb pressupost prorrogat del 2015 no s'ha pogut implementar, que era el municipi lector. Perquè el municipi lector és una iniciativa que s'havia dut a terme en 5 municipis. Els resultats de totes aquestes proves competencials demostren que els resultats generals milloraven i vam decidir escalar-los. Vam dir, per què hem de fer plans de foment de la lectura, etc., que de vegades són bones declaracions d'intencions, però que és difícil que puguin arribar a ser una realitat perquè té a veure amb una complexitat d'actors bastant considerable i de coordinació en aquest sentit. I aleshores vam dir, si ja hi ha una iniciativa que impulsa el CLIRCAT, que és el municipi lector, si ha funcionat amb 5 municipis lectors, tots amb unes idiosincràsies i realment molt reduïts de població, etc., per poder fer l'experiment, que funciona amb escoles, AMPAs i mestres, regidories de cultura i biblioteques, llibreries, els tres focus són aquests. Vam dir, per què no ho escalem de 5 a 25, a 50, a 75, és a dir, fem una inversió de diners que ens permeti anar eixamplant la quantitat de municipis que vulguin afegir-se i tenir la condició de municipi lector perquè fan totes les activitats que queden recollides. I això, que havia d'estar pressupostàriament aprovat, enguany no ha pogut ser, però en canvi ho tenim pressupostat i si se'ns concedeix i s'aprova finalment el pressupost, sapigueu que el municipi lector s'ampliarà de 5 a 25 municipis, que molts havien ja sol·licitat formar part del programa, perquè és cofinançat. Nosaltres financem la meitat, l'Ajuntament, que vol ser municipi lector, finança l'altra meitat. Ho fem amb els bibliotecaris, amb el Col·legi de Documentalistes i Bibliotecaris, es fa una formació específica i això s'ha demostrat que dona molts bons resultats i nosaltres apostarem dins del CLIRCAT, però com a Institució de les Lletres Catalanes i com a Departament de Cultura al final, per una proposta que vagi intentant articular aquells programes que ja sabem que funcionen, com el que ens explica la Lara. És a dir, s'ha d'intentar fer d'altaveu d'aquestes experiències perquè altres persones puguin fer-se les seves. I quan la Maite ha fet la pregunta de si s'ha parlat amb els instituts, etc., doncs hauríem d'intentar que la gent no reaccionés tancant-se i sentint-se amenaçada a les iniciatives positives que fan professorat com el de l'escola de la Lara, sinó que al contrari, intentés veure això com una cosa positiva que s'ha de transferir i que tots ens en podem beneficiar per continuar construint a partir d'aquí. Malauradament hi ha gent que reacciona negativament perquè això a vegades vol dir que es qüestionen, si jo ho he pogut fer en aquestes circumstàncies, per què tu no? Llavors hem d'intentar treballar per positivitzar això, que ningú se senti amenaçat per res, al contrari, poder oferir tot això, que siguin experiències que a vegades mutatis mutandis algú pot adaptar d'una manera o d'una altra al seu propi context, però que anem fent coixí perquè quan més experiències positives puguin sortir millor. En aquest sentit vam fer una trobada d'autors que formaven part de Lletres a les Aules per acollir els nous autors que s'incorporaven i va ser una trobada que es va fer a la Institució de les Lletres Catalanes i on vam demanar a 5 autors que ens expliquessin, fessin una transferència de bones pràctiques, és a dir, d'edats diferents, de recursos, algú porta una maleta i d'altres ho fan amb streaming i ho estan emetent perquè els pares també puguin veure què estan fent a les aules, és a dir, amb propostes que anaven des de les coses més analògiques a les coses més digitals, però que eren 5 bones pràctiques perquè tots els autors que estaven allà les coneguessin, si no les havien conegut,
I la Maite va fer una transferència, Maite, que vam fer en un institut del País Valencià, que justament estaven tots allà en un auditori i es va fer a través de streaming, experiències que han funcionat i que puguem compartir. I aleshores que en la mesura del possible també nosaltres siguem capaços d'anar comunicant aquestes bones pràctiques perquè això vagi fent aquesta taca d'oli que altres persones coneguin el que s'està fent i tinguin la llibertat de poder-ho aplicar per anar fent entre tots camí, per anar fent comunitat de lectors que comencen a les aules però tenen el poder revolucionari i transformador que ens ha explicat la Lara d'anar fent famílies lectores i al final una societat lectora. Jo he anat fent tuits i he dit atenció mitjans, els nens fan programes de tertúlies literàries perquè en els mitjans no n'hi ha. És a dir, anar fent aquesta feina entre tots per poder reivindicar l'espai que pensem que ha de tenir la literatura. Gràcies. Sí. Pel que fa al País Valencià, vull començar per dir que, com és ben sabut, nosaltres venim d'una llarga travessia del desert pel que fa a les institucions i això significa que la universitat ha hagut de, a banda de les seues tasques de formació, que li són pròpies, ha hagut d'assumir també en ocasions altres tasques de dinamització cultural o de treball de foment lector que no li corresponien o que li corresponien a un altre nivell. Per la meva banda, jo vull parlar una mica del que fem a la universitat, però vull també explicar-vos en aquests moments en quina fase es troba el Pla Valencià de Foment de la Lectura. Laura ha parlat, si fos un relat seria una narradora protagonista, perquè ella és la que fa el foment de la lectura a Catalunya, o en gran mesura en l'àmbit de la literatura catalana. En el meu cas, jo soc un narrador testimoni. És a dir, jo contaré una cosa que veig i amb la qual tinc només una relació tangencial, és a dir, toque el pla en un punt que explicaré en el seu moment. Però sí que voldria, sobretot després de la magnífica conferència que ens ha fet Lara, reivindicar amb orgull que en el cas dels estudis de filologia catalana de la Universitat de València nosaltres formem professorat de secundària, no professorat de primària, però almenys en els últims 20 anys sempre ha format part dels nostres diversos plans d'estudi la literatura infantil i juvenil. Tenim la sort de comptar amb la professora Gemma Lluc, que és una de les grans expertes, i tant a nivell de grau com a nivell de màster, com a nivell de diploma, de títol propi, com a nivell d'estudis de postgrau, a nivell de treballs de final de màster, a nivell de tesis doctorals, la literatura infantil i juvenil i el foment de la lectura formen una part no negligible, no secundària del nostre departament, de la nostra titulació. Així, per exemple, tenim una optativa, perquè és optativa però que la segueixen pràcticament el conjunt de l'alumnat, perquè tenim ara una reducció d'optatives enorme, n'hi ha 4 només, i llavors tot aquell estudiant que no fa un minor fa el paquet complet de les optatives i per tant gairebé tothom fa la literatura infantil i juvenil a nivell de grau. A nivell de màster tenim un màster en assessorament lingüístic i cultura literària que té 2 itineraris i en l'itinerari de cultura literària la relació entre literatura i escola i la literatura infantil i juvenil tenen un protagonisme fonamental i s'han fet un munt de treballs de final de màster, també de treballs de final de grau relacionats amb la literatura infantil i juvenil i amb el foment de la lectura i amb l'ensenyament de la literatura. Sense anar més lluny, a la sala hi ha la Roser Soler, que és estudiant nostra i que és doctora amb una tesi doctoral sobre el teatre infantil del grup Pluja Teatre. I és una tesi que ens honora dir que es va llegir a la Universitat de València dirigida pel professor Ramon Rosselló. És a dir, que sempre, tenim fins i tot proves empíriques físiques i parlants que poden demostrar aquest interès. També tenim com a títol propi el diploma en literatura infantil i juvenil, en el qual participem diversos professors del departament, però que dirigeix Gemma Lluc. És un diploma online en el qual tenim mestres, tenim bibliotecaris, tenim professionals diversos relacionats amb la lectura i estem en la 6a edició, té un enorme èxit
i enguany tenim més de 40 inscripcions i la cosa continua. Igualment, a la Universitat de València, ja no depenent del nostre departament, hi ha una estructura de recerca interdisciplinar que crec que és molt interessant sobre lectura, en la qual hi ha des de psicòlegs de l'educació fins a personal de filologia catalana, fins a professionals de diversos mitjans de didàctica que investiguen de manera transversal sobre la lectura. La lectura a tots els nivells, des de la lectura com a competència estrictament, no lectura literària, però també sobre lectura literària. I en relació al que us explicava abans d'aquella llarga travessia del desert, aquell silenci antic i molt llarg en què cantava Raimon, durant molt de temps en el nostre departament, i això és una activitat que va fer que ens coneguem la Laura Borràs i jo, fem el diàleg entre l'escriptor i els lectors joves de la Universitat de València. En portem 15 edicions i va néixer precisament de la necessitat que els professors de secundària i de batxillerat pogueren accedir al contacte amb l'escriptor, amb la literatura, però a fer-ho d'una manera, com explicava Lara, que no és simplement portar l'autor a l'aula, fer les presentacions i a veure què passa, sinó que el llibre es tria l'autor i des del començament és una activitat oberta i lliure. Al començament del curs, la setmana que ve tenim d'aquest any, l'edició d'aquest any, la primera reunió. Sempre tenim més demanda que places podem ofertar i comencem el pla de treball. Al professorat li oferim un dossier de documentació, de recursos, fem sessions de treball, de compartir experiències d'explotació de la lectura amb els professors, reunions de profes, que les fem a la universitat, en què d'allà surten moltes possibilitats de treball compartides, perquè tu no pots demanar-li al professor, que té moltes feines per fer, que cada any vaig variant la lectura i a més es prepara de manera solvent tot el seu treball d'explotació i cada any vaig canviant i això amb diverses assignatures, en diversos grups, etc. Llavors, tot és per preparar la trobada amb l'autor, que es fa cap a la primavera. Però quan arribem a la trobada amb l'autor, prèviament hem fet una tertúlia digital per Twitter, que té un èxit enorme. Jo ahir estava contestant alumnes d'un centre de València que estaven parlant sobre una altra tertúlia que fan ells de mirall trencat i jo els contestava i es fa una il·lusió enorme que una senyora que no coneixen i que la seva professora es diu que és professora de la universitat, entra allà i els comenta el que estan dient sobre un personatge de la novel·la de Rodoreda. Fem una tertúlia digital i preparem un concurs de microrelats en què han de mimetitzar la lectura que han estat llegint i treballant. Per exemple, l'any passat va venir el Ramon Solsona a llegir Línia Blava. Doncs bé, havien d'escriure alguna cosa, un relat observant algú en un mitjà de transport públic, que és en gran mesura la novel·la de Solsona. Bé, no us podeu imaginar la quantitat de relats imaginatius, creatius, extraordinaris i sorprenents que ens trobem. Clar, es tracta no de creació literària, sinó d'exercici d'escriptura a partir de la lectura, de fer seua a través de l'escriptura la lectura. Això exigeix reflexió, això exigeix incorporar i racionalitzar d'alguna manera les tècniques de la lectura que han llegit. Tenim concurs, però podem arribar a donar 20 accèssits, perquè el que volem és que cada centre se'n vagi convençut que és protagonista d'allò. I això ho dic perquè durant tots aquests anys les institucions valencianes el que oferien era a la Biblioteca Valenciana un programa de contactes o de trobades amb escriptors, però que era allò com a molt jeràrquic. Allà anaven els nens que podien haver llegit o no l'obra de l'autor al qual anaven a visitar, perquè no hi havia una obra concreta. L'escriptor parlava, els nens després podien fer algunes preguntes, però els adolescents o els nens no són estúpids. Són petits però no són estúpids i saben perfectament quan són públic i quan són protagonistes. I allà són públic. I allà, primera, tu vas a l'acadèmia, tu vas allà a un espai on hi ha una taula més elevada, un graó
i ells estan allà i són els que han d'aplaudir i són la coartada perquè algú allà es fa unes fotos i és el programa de la Biblioteca Valenciana. Allà sempre hi ha una persona responsable de caràcter polític. Mentre que aquí, des del primer moment, i per això li diem diàleg, van voler, és a dir, allí a aquells lectors no se'ls ha de presentar l'autor, l'han llegit, n'han parlat, ha format part de les seues vides al llarg d'aquell curs. Venen a parlar amb ell i després d'una mínima salutació hi ha un parell de micros que corren per una sala en què caben 350 persones i hem d'aturar l'acte quan portem hora i mitja i encara hi ha preguntes i els nens es posen de peu, diuen el seu nom, de quin centre venen i li fan una pregunta o un comentari a l'autor o a l'autora que contesta. Normalment, a partir d'ahir va explicant-los què pensava fer, per què ho va fer, què volia fer. M'agrada que em digues aquesta pregunta. Hem tingut l'enorme sort, a diferència de la teva experiència, Lara, que els autors que han vingut han tingut un enorme respecte per als seus lectors joves. I això els lectors joves també ho perceben. També saben que no els està tractant ni amb condescendència ni amb superioritat, que li interessa, perquè per a un escriptor també és una experiència extraordinària trobar-se amb 350 lectors seus que han llegit efectivament el seu llibre i l'han llegit d'una manera atenta i interessada. Fem dues sessions, 2 dies, no podem segrestar un autor durant més temps, tenim més demanda. També vam observar que, a diferència d'aquelles activitats que portes gairebé de manera obligatòria als alumnes a veure una xerrada o a veure qualsevol activitat cultural que diuen quin rotllo, aquí, com que les classes són limitades, s'ho han de guanyar. I això fa créixer exponencialment l'interès per venir. Cada professor té llibertat, perquè és qui millor coneix els seus alumnes, per saber de quina manera puntuarà allò, valorarà allò, o organitzarà allò. Nosaltres no ens hi posem. Cal dir també que el grup de professors que treballa normalment són fixes, ja som com una gran família, hi ha una persona que canvien de centre i porten els nous alumnes, cal dir que són un professorat extraordinari. Jo sempre acabo dient que a diferència del funcionari gandul, els meus companys són uns herois, són la gent que treballa d'una forma extraordinària. I allà troben una infraestructura que durant tots aquests anys, a banda de l'esforç que fa la universitat, que també té recursos limitats, hem comptat amb la complicitat, amb el suport i amb l'entusiasme de la institució de les lletres catalanes. Això continua, però ara possiblement passarà a formar part també com a activitat del Pla Valencià de Foment del Llibre i la Lectura, que és un pla relativament recent. Jo em remuntaria al març del 2015, immediatament molt poc abans de les darreres eleccions autonòmiques, quan la Fundació pel Llibre i la Lectura, una fundació creada per editors i llibreters valencians, presenta un document, que és aquest que tinc jo aquí, que es diu Pla Valencià de Foment del Llibre i la Lectura 2015-2020, el presenta a la societat, on a partir de les absolutament catastròfiques dades sobre la lectura al País Valencià, són inferiors a la mitjana de l'Estat, tant a nivell de lectura com a nivell d'adquisició de llibres. Jo crec que Canàries té un nivell més elevat que el País Valencià, i són dues societats diferents i calia pressuposar que el País Valencià, el nivell econòmic, el nivell social, hauria d'indicar unes dades de lectura més elevades. Si entrem a la lectura en català, al País Valencià ja és per posar-se a plorar definitivament. Llavors, a partir d'aquestes dades, la Fundació pel Llibre i la Lectura, torna a recordar, editors i llibreters, emplacen el futur govern que ha d'eixir de les urnes en el març del 2015 a posar de manera urgent un pla de foment del llibre i la lectura i en 6 mesos engegar-lo.
Això va ser en el març del 2015, les eleccions autonòmiques van donar com a resultat un pacte de govern entre el Partit Socialista del País Valencià i Compromís, que són els que estan governant en l'actualitat. La primera actuació del Pla Valencià del Llibre i la Lectura va ser el segon simposi sobre la lectura al llibre, les biblioteques i l'escola, que es va fer en gener del 2016 a la universitat. La direcció acadèmica del simposi va anar a càrrec de la professora Gemma Lluch i d'un grup de professors de la Universitat de València i de la Universitat d'Alacant, i aquí es va organitzar un seguit d'àrees, indústria, lectura, biblioteca i escola. I es van organitzar tot un seguit de grups de discussió, entre els quals promoció de lectura, llibreries, autors, editors, biblioteques, ensenyament i mitjans de discussió, perquè a banda de l'aportació d'una sèrie de ponències, una sèrie de panels sobre propostes de diferents sectors sobre la lectura, hi hagués també grups oberts a la participació dels diferents agents i es van recollir totes les aportacions, totes absolutament, i es va crear un informe que es pot consultar, és públic, el Pla Valencià del Llibre i la Lectura, accions recomanades, que ha servit de base en gran mesura per a posar en marxa aquestes noves polítiques de foment de la lectura. En el repositori institucional de la Universitat de València, es diu Roderic, és accessible l'informe que vam fer l'equip coordinador a nivell acadèmic d'aquest simposi. Va ser la primera enquesta, obrir-se, jo crec que és significatiu que la voluntat d'escoltar els agents que n'havien de dir, que reclamava cada sector d'aquest futur, d'aquestes polítiques de foment de la lectura, era important. I al llarg del 2016, en la primavera del 2016, el govern valencià va fer públic el Pla Estratègic Cultural Valencià 2016-2020, amb el nom de FES Cultura. FES Cultura pretén ser un programa transversal i a l'interior de FES Cultura hi ha el Pla de Foment Valencià del Llibre i la Lectura, que algunes de les accions que presenta, un dels eixos bàsics, els eixos bàsics són industrialització i consolidació de sectors culturals i creatius, territorialització, cooperació interinstitucional, internacionalització, democratització i accés a la cultura. I, per exemple, es proposa entre els objectius assolir els indicadors de la mitjana espanyola de lectura i incorporar-hi 200.000 lectors. La voluntat que el sector del llibre valencià arriba a assolir el 7,5% del valor afegit brut estatal, per exemple. O crear 80 nous punts de lectura i incorporar 300.000 usuaris en la xarxa de biblioteques. Això, sobre el paper, són les polítiques. Cal dir també que el fet que des del primer moment la iniciativa la prenen editors i llibreters fa que el sector indústria tinga un pes molt important, posa de 4 o 5 os, molt importants en el disseny d'aquestes polítiques culturals. Però es van avançar, pot ser ahir algun... Mira, van badar. La Conselleria, per la seva banda, la Direcció General de Cultura per la seva banda, de moment ha posat en marxa l'estructura organitzativa de funcionament del Pla Valencià de Foment del Llibre i la Lectura, que de moment té definida o semidefinida aquesta estructura organitzativa i un esborrany de document de treball. L'estructura organitzativa compta amb una comissió de coordinació, que diguem que serien els grans responsables dels diferents departaments de la Generalitat relacionats amb educació i cultura, i la Fundació pel Llibre i la Lectura, que han creat editors i llibreters, que s'integren juntament amb els responsables polítics del govern autonòmic en aquesta comissió de coordinació. Després hi ha una comissió executiva, i ahir recordeu que he parlat de la meva relació tangencial amb el Pla Valencià de Foment del Llibre i la Lectura, doncs és ahir.
En aquest comitè executiu torna a haver-hi, perquè la voluntat és que el Pla Valencià, i això és positiu, siga un pla transversal, que no depenga únicament del Departament de Cultura o del Departament d'Ensenyament, sinó que siga un pla transversal, i hi ha representants de diferents àmbits del govern autonòmic, diputacions, ajuntaments, altres institucions, però l'única institució que no, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'única institució que no té una dependència jeràrquica directa amb el govern és l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, que és les universitats valencianes, i de moment la representant en aquest comitè executiu d'aquest organisme, que és l'únic, diríem, completament independent de manera jeràrquica, de moment de nomenar un comitè assessor i fixar-ne el sistema de funcionament, si serà sectorial, si serà general, si combinarà les dues coses. En el comitè consultiu hi haurà representants d'institucions i per exemple, hi haurà representants de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, però també hi haurà després persones que formaran part d'aquest comitè consultiu a títol individual, experts, per exemple, indubtablement Gemma Lluc és la primera en la llista d'aquesta relació de persones que, com a experts en la matèria, formen part del comitè consultiu. Això està, diguem, la primera reunió d'aquest comitè executiu es va fer en juliol, la primera i de moment l'única. No sé si això, perquè l'altra gran qüestió que és la del pressupost, perquè si mireu els informes del simposi que es va fer al gener, allà hi ha unes mesures extraordinàries, allà hi ha tot de possibilitats, algunes quantificades en milions d'euros i altres de més modestes, i clar, el finançament del pla està per definir i la priorització d'accions està per definir. De moment, el que sí que molt recentment, tan recentment com que és en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana el dia 14 d'octubre, és a dir, fa apenas una setmana, es va publicar la resolució en què es convoca el programa per a la dinamització de les biblioteques escolars i el foment de la lectura als centres docents de titularitat pública de la Comunitat Valenciana. És una convocatòria quantitativament important, hi ha 1.200.000 euros destinat a aquest programa, que són que tot i així, clar, queda un poc, és a dir, ara centres han d'emplenar la sol·licitud, hi ha un màxim de 3.000 euros per centre i s'ha de destinar, les ajudes s'han de destinar a biblioteca escolar o a activitats com visites d'escriptors, tallers d'escriptura, etc. El centre ha de decidir com... I ho ha de decidir en un període breu, perquè el termini acaba a final de mes, hi ha com a 15 dies de convocatòria oberta. Jo ho trobo precipitat perquè això vol dir que ompliran els papers de qualsevol manera, no respon a unes necessitats d'una convocatòria oberta permanentment, en què de forma raonada, d'acord amb el pla de foment de la lectura del centre, se marquen les activitats a realitzar, els llibres a comprar. Això fa la impressió de lots de llibres i activitats programades a correcuita. Això fa una mica, és el perill que li veig jo a aquesta mena de convocatòria, a banda de deixar exclusivament, sense cap mena de, diríem, supervisió, en mans de centres el que puguen triar com s'ho fan. L'única restricció que es posa, i això cal posar-ho de relleu perquè em sembla que és important, és que almenys el 50% de les compres de llibres han de ser destinades a llibres en català i el 50%. I almenys el 50% de les activitats programades han de tenir com a llengua vehicular el català. Això no vol dir que no pugui anar un escriptor
escriu i publica en castellà, i com que va a Castelló de la Ribera, va i ho fa l'acte en valencià. Com si el bilingüisme és una cosa tan nostra que no sé de quina manera si es fa una cosa d'aquelles així oberta, com se quantificarà en el document, en la memòria justificativa d'aquestes iniciatives. En qualsevol cas, és la mesura en aquests moments més important, més rellevant, sobretot per el 1.200.000 euros que se destinen a biblioteca escolar i activitats de foment de la lectura en els centres. Per la resta, el Pla de Foment del Valencià del Llibre i la Lectura ha començat a integrar, amb un logotip que diu llegim, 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 ha començat a integrar tot d'activitats que feien altres organismes públics o fins i tot privats, la mateixa fundació o altres institucions o associacions. I de moment es vol també fer el catàleg de què s'està fent, perquè la primera qüestió, jo vaig insistir, calia fer el catàleg de què s'està fent i el que s'està fent bé, integrar-ho al pla i donar-li suport, un suport que no sempre serà econòmic, igual no cal, igual necessiten un suport a nivell de mitjans, a nivell de logística, però no necessàriament, o de reconeixement. Jo no em canso mai de demanar el reconeixement acadèmic del treball que fan els professionals de l'ensenyament en el camp del foment de la lectura. És que de vegades han de justificar en l'institut haver de venir a una reunió de treball, una sessió de treball relacionada amb el foment de la lectura, o en un centre educatiu, i això va per a tots els governs, en un centre educatiu té la mateixa validesa l'eixida a un parc temàtic com PortAventura que a una activitat de foment de la lectura o a una activitat esportiva, i no, centres educatius eduquen, i les activitats de lleure, estrictament de lleure, doncs són a un altre nivell. I aleshores els centres, els governs en matèria d'educació haurien de promoure a base de reconèixer el treball que es fa tant als centres com al professorat en aquestes tasques. En aquests moments això no passa. De vegades serà simplement reconèixer el treball que fan els professionals, que no ho tenen en el seu expedient, en el seu currículum, no tenen aquest reconeixement. Són tasques que fan de manera absolutament voluntària i de vegades pagant de la seva butxaca les despeses que origina. Estan fent-se, com dic, altres activitats. El diàleg mateix, jo vaig presentar a la direcció general, ens va agradar el projecte, l'integraran dintre del Pla Valencià de Foment del Llibre i la Lectura. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en col·laboració amb el Consell Escolar, ha posat en marxa una activitat que es diu un tràiler de lectura en equip, amb la voluntat d'integrar grups familiars i crear activitats al voltant de la lectura. És a dir, que estan començant a aparèixer tot un seguit d'accions que venen, si més no, identificades dintre d'aquest Pla Valencià de Foment de la Lectura, que de moment el que no és estructurat ni orgànic, sinó que són tot un seguit d'activitats que no estan ni planificades ni pressupostades, més enllà de, com dic, aquesta que ens hem trobat, que és la més rellevant, però potser caldrà donar-li un cert vot de confiança, esperar una mica, i això sí, el sector, ara parla perquè estem en un acte organitzat per l'Associació d'Escriptors en llengua catalana, caldrà que reivindique, que visibilitze la visió que té del que ha de ser el foment de la lectura des del sector dels creadors, perquè si no pot ser entre els tècnics pedagògics de les conselleries i el sector de la indústria
I el dels mitjans de comunicació passarà que els lectors i els autors seran els parents pobres de tota aquesta política, suposadament, de foment de la lectura. M'estic sentint molt interpel·lada, gràcies a totes dues per la vostra intervenció. Crec que no és coincidència ni casualitat, sinó que és part d'un discurs més profund, com és que tant el Principat com el País Valencià s'estan fent polítiques suposadament de promoció de la lectura sense comptar amb els autors, i que fins i tot quan les associacions d'autors anem a explicar als responsables polítics què pensem sobre el que estan fent i com creiem que podríem millorar-ho i com podríem treballar conjuntament per fer-ho millor, no ens escolten. Llavors et puc assegurar, i aquí hi ha la Gemma Pasqual, que està fent una feina ingent des de fa molt de temps, picant a la porta molt freda de les institucions i dels representants polítics, i ella jo crec que pot explicar, segurament ara no tindrem temps, però després mentre fem aquí un mos ens podrà explicar les vicissituds per què ha passat, però nosaltres no hem badat en cap moment sobre com s'havia de fer això. Tenim les nostres opinions, no només tenim opinions, sinó que tenim opinions molt formades, i tenim les dades, i tenim els especialistes, i tenim tot el que hem de tenir, però hi havia aquest problema de la llei de símbols, que volia dir que des de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana se'ns vetava, simplement. I fins i tot les col·laboracions més orgàniques amb entitats que són germanes i que havien de col·laborar naturalment eren molt difícils, perquè que hi aparegués el nom de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana volia dir que els recursos públics estaven tancats per nosaltres. Per tant, la Institució de les Lletres Catalanes, per sort, ens ha fet un cop de mà important, fins i tot des del govern del Principat també s'ha ajudat de moltes maneres, però no és que no hem badat en cap moment, no hem deixat en cap moment perquè quedi clar per tothom, sinó que simplement nosaltres podem dir missa, però no se'ns escolta. I, per exemple, teníem els nostres dubtes sobre si era la Fundació FUI tal com està organitzada, qui havia de liderar aquest projecte, i ara, com ho explicaves, els dubtes encara eren més profuns, perquè la Lara, en la seva presentació, ha fet una cosa que m'ha semblat molt de sentit comú, que és que ha dit, nosaltres fem moltes coses, però no és fer moltes coses que ens fa tenir èxit, sinó que és que sabem per què les estem fent. Em fa una mica l'efecte que des dels governs, en general, parlarem, cadascú té al cap les mesures concretes de què estic parlant, segurament aquí ja no s'entenem tothom, des del govern es fan algunes coses sense saber per què. És a dir, en comptes de seure tots, començant pels autors, que alguna cosa sobre literatura devem saber, pels lectors, que alguna cosa sobre literatura deuen saber, mestres, bibliotecaris, llibreters, editors, evidentment, que d'alguna cosa sobre literatura saben i que són uns grans facilitadors, però que no són els únics i que estan tenint tot el protagonisme darrerament i són els que determinats governs escolten amb més mesura perquè són empresaris, i sembla que ser empresari és molt millor que ser qualsevol altra cosa. Doncs seure tots i decidir què necessitem, quins objectius tenim i com aconseguim aquests objectius, en quines accions. El que es fa és, estaria molt bé que es fes X. Bueno, estaria molt bé que es fessin moltes coses, no tenim recursos il·limitats, 1.200.000 euros em sembla meravellós i tant de vols tinguéssim també a Catalunya, però malauradament no és així. Però, ostres, tenim recursos limitats, en el cas que sigui, com els podem gastar de la manera més efectiva. No només que les coses que es facin estiguin bé, perquè les mesures poden estar bé, sinó que siguin les millors, les més eficaces i les més consensuades. I aquesta és la nostra lluita, i això és el que fem i per això ens trobem també, perquè creiem que si portem gent de totes les sensibilitats és molt més fàcil decidir entre tots què farem. Llavors no pateixis que continuem reivindicant, continuem volent ser, fins i tot quan no ens volen i anem igualment, fins i tot amb gent molt hostil a les nostres opinions, continuem amb tot el respecte oferint-les i oferint-les de la manera que creiem més respectuosa i continuem sent com hi hem estat. I sí que la Gemma crec que després ens podrà explicar moltíssimes anècdotes significatives sobre què ha volgut dir per l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana estar present en els darrers anys i com feu a la universitat. És a dir, és significatiu que tinguem una representant de cultura del govern, un alt càrrec del govern de cultura del Principat. Havíem de tenir, no ha pogut venir, el director de l'Institut d'Estudis Baleàrics, i del País Valencià hem hagut de convidar una persona de la universitat perquè des de les institucions públiques no s'estava fent la feina que s'havia de fer i tots s'hi estan posant. Per tant, durant aquests darrers anys, qui ha portat la promoció de la lectura i especialment dels autors en català?
doncs els altres ho han hagut de fer entre tots, no? Perquè com saps molt millor que jo, els que eren els responsables, en els que hem confiat perquè ens dirigeixin, no se n'estaven sortint, no tenien cap interès i més aviat els molestava qualsevol cosa que volgués dir escoltar els autors. Després de la interpel·lació molt directa, tenia aquí unes notes sobre les coses que dèieu i crec que donem molt per fet que l'estat espanyol no ens ha d'ajudar en res. Crec que ens hi hem acostumat, que si poden ens posin pals a les rodes, però ostres, com a ciutadans actualment de l'estat espanyol i que hi ha un article de la Constitució que diu que ha de protegir i promoure les llengües de l'estat, etc., no sé si hem de renunciar a aquest paper que li tocaria fer, i si hem d'anar fent com si no tinguéssim cap obligació. I m'agradaria saber si des de la vostra experiència hi ha hagut alguna mena de suport, alguna mena d'ajuda, des de la nostra no, ja des de l'associació d'escriptors. Crec que la Carme ens sabrà dir si de tant en tant ens donen una mini alguna cosa, però nosaltres anem dient que som escriptors, que som aquí, però no, anem insistint, com sempre, nosaltres encara que no ens escoltin continuem insistint, però no hem sentit cap suport. Hem estat fent una anàlisi de l'Institut Cervantes que li tocaria promoure els autors de l'Estat, a quants autors que escrivin en català conviden on sigui i la resposta era 0, entre 0 i 5, i realment la feina que s'està fent a fora ve molt de la mà de l'Institut Ramon Llull, de l'Institut d'Estudis Baleàrics, darrerament quan han reflotat d'alguna manera, i també de les associacions d'autors com nosaltres. Però heu sentit en algun moment una mica més de suport a nosaltres o estem igual? Jo, a partir de la meva experiència personal, hi anava com a experta en uns dels ajuts que es concedeixen a la creació i a les editorials també. Llavors vaig dir, bueno, i no s'hi hauria d'anar institucionalment? I aleshores, institucionalment, com a institució de les llengües catalanes, anem a alguns d'aquests ajuts i és on reivindiquem que hi pugui haver ajuts a autors en català i a editorials catalanes, que és un tant per cent molt petit, que no és representatiu a nivell de potència del món industrial literari, en aquest cas, respecte de Catalunya en el conjunt de l'estat espanyol, però en canvi el fet de ser-hi és el que ha permès que a vegades s'hagin concedit ajuts a editorials valencianes, per exemple, o a editorials catalanes i sobretot en català. Però això és una comissió concreta de la Direcció General del Libro, és aquesta comissió concreta. A banda d'això no hi ha accions en les quals de manera estructural es contemplin el que serien les llengües de l'Estado a l'hora de concedir les subvencions de manera equitativa en aquest sentit. Només és aquesta petita comissió i on el català, per exemple, hi va com la resta de llengües, amb la qual cosa la quantitat de propostes que hi ha, òbviament, en llengua espanyola, per exemple, respecte a la llengua catalana, és molt petita. Si no hi ha cap representant institucional, es deixa als experts, però els experts poden ser d'un lloc o d'un altre, no? O sigui, aquí és on hauríem de reivindicar ser-hi amb aquesta adscripció institucional, perquè puguis estar fent una reivindicació d'una llengua que si no té un representant institucional és tan de todos que acaba sent de ningú i aleshores acaba no tenint... O d'ells, perquè clar, això és d'ells, ja ho sabem què és. Això em fa pensar en un altre aspecte. Jo no puc contestar sobre la qüestió de les relacions amb el Ministeri perquè no tinc responsabilitats institucionals, però sí que hi ha un altre aspecte que a mi em preocupa en el Pla Valencià, i és que el Pla Valencià no discrimina, si aquí col·loca un màxim del 50% per a adquisicions en llengua catalana, però això vol dir que el pla no discrimina ni escriptors en català i escriptors en castellà, és a dir, no és un pla de foment de la lectura per a la literatura en la llengua que estatutàriament cal protegir i preservar, que és el català. I a l'hora de crear, per exemple, la relació d'experts, el trobes propostes d'escriptors que escriuen en castellà, però clar, la directora general de Cultura del Govern Valencià és una escriptora en castellà. A partir d'ahí, si ella és la directora general del govern que ha de crear aquesta política de foment de la lectura, ella entén plenament normalitzat integrar
literatura en castellà d'autor valencià. Una altra qüestió és que en cap moment he sentit cap mena, es parla en fer escultura d'una manera molt ambigua d'internacionalització i de difusió nacional i internacional, però en cap moment hi ha cap referència a promoure les relacions dins de l'àrea lingüística de Països Catalans, ni a nivell de circulació d'autors, ni a nivell de cap altra activitat. Això a mi em preocupa profundament. L'experiència més recent que tenim, i tu saps que a mi em preocupava, és que el govern valencià no s'ha integrat en l'Institut Ramon Llull. Això a mi em sembla molt, molt, molt perillós, perquè si d'una cosa no necessitem al País Valencià és de més secessionisme. És a dir, quedar-nos al marge del que són les polítiques conjuntes d'una literatura conjunta i d'una llengua conjunta, l'únic que pot generar és una literatura petita en un país petit que òbviament cada vegada interessarà menys els seus lectors i la seva societat i que en qualsevol cas serà una altra cosa, perquè serà una literatura segregada, una secessió de la cultura comuna. I això sí que em sembla molt preocupant perquè sí que no he vist en cap moment cap afirmació d'una voluntat per integrar dintre de la cultura catalana les tasques de promoció i de foment de la lectura al País Valencià. S'està fent feina en aquest sentit. Jo només puc dir que des del País Valencià hi ha molt d'interès per part de molta gent que està intentant afegir-se i que es visibilitzi aquesta voluntat amb la integració del govern valencià en el conjunt del que és l'Institut Ramon Llull, que de moment es fan més passes privades que públiques, i això també és fruit de quina és la situació al País Valencià, però que com a mínim ara hi és aquesta voluntat i esperarem que cristal·litzarà el més aviat possible. De moment es pot parlar que a la Fira del Llibre de Bolonya, on ja hi participaran la cultura, el govern valencià, el govern balear i el govern català, també hi haurà, pel fet que és Catalan Literature, tots els autors també que són nascuts o que viuen al País Valencià, que escriuen en llengua catalana, també hi podran participar. És a dir, que hi ha maneres d'intentar anar aconseguint aquesta integració, que esperem que quan hi hagi una situació de més normalitat cultural en aquest sentit i política, bàsicament, es pugui visibilitzar amb l'ingrés el que representaria l'Institut Ramon Llull. Però sí està treballant, esperem que fi de bé. Concretament amb això de Bolonya m'agradaria deixar també constància que ens ha tocat fer molta feina en aquest sentit, perquè els representants polítics no sempre veuen clar que algú que no hi està posant diners hi hagi de ser, i nosaltres consideràvem que com a literatura unitària, d'alguna manera, no podíem deixar de banda els autors valencians, i hem estat molt pesats, i si parleu amb qualsevol que hagi estat a les reunions de preparació de Bolonya us diran que sóc una pesada. Hem estat molt pesats insistint cada vegada que s'intentava excloure el País Valencià, de dir no hi podem ser, és a dir, laic no hi pot ser si fem veure que el País Valencià no forma part de la nostra literatura. I per tant no ha estat tan fàcil, vull dir, no és molt fàcil, i encara hi estem lluitant amb la tria de l'eslògan, diguem-ne, que ho portarà, amb la tria de com es donarà visibilitat a tothom i com ho podem unificar perquè tothom estigui content, tothom se senti representat, però això. Nosaltres, insisteixo, les portes poden ser gèlides, però les continuem picant. Volíem portar tots agregats de llengua catalana, professors. Jo no puc treballar en determinades posicions a Catalunya, no puc treballar a València. Pot treballar a Catalunya. Professors que han guanyat posicions valencianes a Catalunya no poden tornar mai a donar classes a València. Professors que han guanyat posicions a Catalunya que són de mallorquins, companys meus d'oposicions, no poden venir mai aquí a fer classes de l'autoritat d'aquí. Fins que no s'articuli aquesta absurditat, la literatura anirà, diguéssim, en un segon terme, perquè primer, o bé, s'asseuen a la taula els polítics i veure de què estem parlant, de quina llengua estem parlant, què estem dient. Llavors, jo crec que hi ha un problema polític que està darrere, però també que està afectant l'ensenyament
Completament d'acord. Sí, sí. Si us sembla, ens movem uns metres i continuem compartint amb una copa de vi a la mà. I res, i després d'aquest àpat i cafè literari, a les 4 tindrem l'entrevista de Caterina Belriu a Miquel Raió, i per tant ja tenim una cosa emocionant per tenir al cap mentre dinem. Fins ara i moltes gràcies per la vostra atenció. Un moment, sisplau, que un tema que sembla banal però no ho és. Si algú de vosaltres necessita un certificat d'assistència, ho pot demanar i li farem.